Des de l'Associació Catalana de Municipis hem fet pública l'actualització de l'Observatori del Món Local, amb un treball de camp a la ciutadania del nostre país durant els principis d'est estiu, per tal de copsar l'estat de satisfacció dels veïns i veïnes de Catalunya en relació a la crisi sanitària, però també d'altres qüestions que afecten a la ciutadania en general. Des de l'Associació Catalana de Municipis volem felicitar a tots els alcaldes i alcaldesses que, arran de la crisi sanitària, han pogut veure amb aquesta actualització d'enquesta de l'Observatori del Món Local que la ciutadania ha valorat amb una nota important i com l'administració més ben valorada la gestió de la crisi sanitària. La seguretat, fer complir les mesures de confinament, però també l'assistència a la gent gran, són dos dels 22 ítems que la ciutadania valora millor dels seus respectius ajuntaments. Uns ajuntaments que han estat al capdavant de fer complir i de fer la pedagogia necessària davant d'una situació de pandèmia sense precedents, però també uns ajuntaments que ho han fet al costat, com sempre, de la conciutadania. Per això, des de l'Associació Catalana de Municipis, publiquem aquest observatori, aquesta actualització de l'Observatori del Món Local, per també traslladar públicament aquestes necessitats i aquestes inquietuds i aquest estat de satisfacció de la ciutadania en relació a les administracions, però també als serveis del seu dia a dia.